Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. La mobilització d'habitatges buits i la manca d'oferta de compra i lloguer són problemes habituals a pobles i ciutats de tot Catalunya i la Garrotxa no se n'escapa. Castellfollit de la Roca, un dels pobles més petits en superfície de Catalunya, participa en un pla pilot per disposar d'un pla local d'habitatge. El consistori va detectar que hi havia gairebé un centenar d'habitatges buits. Ara seria què fer amb aquests habitatges buits. Aleshores, el que es fa és primer una diagnosi. Aquí hi ha un paper important, sobretot dels propietaris que tenen pisos buits, doncs per poder, diguéssim, a veure, treballar conjuntament amb diferents fórmules que diguéssim, que es poden fer, com una sèrie de veure també quines són les necessitats que tenen els habitants de Castellfollit, sobretot els joves que no hagin de marxar, o gent que ve amb famílies, amb nens, que això és molt important per l'escola. Torna el sismògraf i enguany ho fa amb un format renovat. El festival presenta en la seva 14a edició una trentena de propostes. S'inaugurarà aquest dissabte amb tres espectacles que abordaran el repte social, ambiental i relacional. La Junta de Govern local ha donat llum verda a la reparació de tres fonts emblemàtiques d'Olot. Es millorarà el sistema de canalització d'aigua, impermeabilització i instal·lació elèctrica. Són la font de la plaça Clarà, la de la plaça Malagrida i la del passeig a Barcelona. La Unió Esportiva Olot visita aquest diumenge a l'Hospitalet en partit de Lliga. Mànix Mantiola debuta a la banqueta del club olotí amb l'objectiu de tornar els bons resultats i mantenir vives les esperances de pujar de categoria. Castellfollit de la Roca participa en un pla pilot de la Diputació de Girona per disposar d'un pla local d'habitatge. Aquest document ha de servir per revertir dos problemes: la pèrdua d'habitants 100 en 12 anys i la quantitat de pisos buits que encara hi ha al municipi. La mobilització d'habitatges buits o la manca d'oferta de compra i lloguer són problemes habituals a pobles i ciutats de tot Catalunya i també a la Garrotxa. Amb l'objectiu d'abordar-los, Castellfollit de la Roca ha iniciat un pla pilot per tenir un pla local d'habitatge. El primer pas, fet abans de la pandèmia, va ser comptabilitzar quants habitatges buits hi ha al municipi i ara avança en aquesta diagnosi. Ho fa preguntant als vilatans amb formularis que es poden respondre a l'Ajuntament o via WhatsApp. I un dels primers passos és que hem engegat unes enquestes, són tres enquestes diferents, una és per gent que ja viu a Castellfollit, una és per gent que treballa a Castellfollit i vol venir a viure a Castellfollit, i ara és per gent de fora que també té la intenció de venir a viure a Castellfollit. Aquestes enquestes, bàsicament, el que es demana és que facin una valoració de com està el mercat d'una mica, diguéssim, d'habitatge. Tenint en compte les diferents opinions, el pla concretarà quines accions s'han de dur a terme al poble per millorar l'oferta d'habitatge, amb l'Ajuntament com a pont entre veïns, propietaris i possibles habitants. Hi ha una dada que està molt clara. Castellfollit l'any 2010 tenia 1.048 habitants. Estem al 2022, 12 anys després, i en tenim 940. Per tant, hem perdut 100 habitants en 10 anys, 12 anys. Tenim capacitat per créixer, tant sigui amb rehabilitacions de cases, tant sigui amb construcció de vivenda nova, que jo crec que també és un tema pendent a Castellfollit. Hi ha certes zones que es podrien desenvolupar, però tot això, ja dic, aquest pla local d'habitatge és el que intentarà fer un... trobar una mica una solució compartida entre Ajuntament, veïns i propietaris. S'espera que el pla, elaborat amb el suport de la Diputació de Girona, estigui enllestit l'any que ve. Torna el sismògraf, aquest any renovat de format i de color. El festival presenta en la seva 14a edició una trentena de propostes. S'inaugurarà aquest dissabte amb tres espectacles que abordaran el repte social, ambiental i relacional com a introducció del nou format. L'organització del sismògraf anunciava en el final de la passada edició un canvi d'orientació amb una nova etapa, un canvi de format i fins i tot el canvi del color turquesa al verd. El festival que detecta el moviment ara del cos i del planeta presenta en la seva 14a edició una trentena de propostes artístiques i s'inaugurarà demà. Continuarem parlant de moviment, però no només de dansa. Parlarem de moviment entès com exposar el cos a una situació artística en qualsevol de les disciplines en les que això pot passar, sigui dansa, sigui circ, sigui una barreja de dansa i circ, sigui performance, sigui anar a caminar acompanyats d'un artista. Aquest primer dissabte ens agrada molt explicar-lo en clau d'introducció del festival i introducció d'aquest canvi, no?
Primer tenim una xerrada a l'hora del cafè amb Miquel del Pozo, que ens ajudarà a situar aquests conceptes de planeta, de cos, de moviment, en relació a la història de l'art. O sigui, ens ho vincularà a diferents moments de la història de l'art i serà com una mica el tret més acadèmic de sortida d'aquest festival. A Migrare, de la companyia Maduixa, quatre dones mostraran la cruesa de l'exili a través de la dansa i el circ al Firal Petit. El solo performàtic de SOS tractarà l'emergència climàtica a la gradera del volcà Montsacopa i el duet de música electrònica i poesia Jansky oferirà un concert a partir del so dels insectes al Teatre Principal. Parlem ara de castells, perquè aquest 2022 és un any de celebració als Xerrics d'Olot. És el seu 20è aniversari i aquest cap de setmana comencen els actes que tenen preparats per celebrar l'efemèride. Ens ha passat factura en quant a aquella gent que encara no s'ha tornat a enganxar i que bueno, ja s'enganxarà més endavant, i més en aquest any als 20 anys, però tenim menys gent de la que teníem abans de la pandèmia. Tot i així, podem aixecar un castell, podem aixecar pilars. Optimisme als Xerrics, malgrat totes les adversitats que la pandèmia els ha anat posant pel camí. Si no en teníem prou amb les restriccions que no els han permès aixecar cap castell des de fa dos anys, el cap de setmana on sortien de nou a plaça va caure un bon xàfec a Sant Jaume de Llierca durant la Fira de Sant Josep. Això sí, aquest cap de setmana ningú podrà impedir que comencin els actes de celebració de les seves dues dècades d'història amb la projecció d'un documental. Per diumenge hem preparat una sessió de cinema, un documental casteller, que ens han proposat des de la Colla Joves de Valls, que es diu Fins al final, una muntanya russa de la Colla Joves. Una manera de motivar i encoratjar tothom qui li agradi el món casteller. A banda d'aquesta projecció, el diumenge la Colla Olotina espera poder desenvolupar l'agenda que tenen prevista enguany, amb la Diada de Sant Jordi com a punt de partida. Farem per Sant Jordi a les 8 del vespre, també farem alguna cosa a la plaça de Sant Esteve, llavors tenim el nostre bateig, que és el 14 de maig, i l'endemà farem un acte, l'endemà diumenge, farem un acte a la plaça Major. Encara no us podem desvetllar res, vale? Perquè encara és top secret. I després hi ha els actes normals i habituals, com són les festes d'altura o Sant Lluc. Són 20 anys de tradició castellera a la Garrotxa, en una disciplina que ha anat pujant com l'escuma des de principis de segle, en una comarca on no estava massa arrelada, tot gràcies als xerrics, que animen a tothom qui ho vulgui a unir-se a la colla i que recorden que per celebrar aquests 20 anys han obert un concurs per escollir el logotip de l'efemèride. Llavors, el que fem és un concurs per dissenyar aquest logo dels 20 anys. El tenim obert a bueno, tothom i el que farem serà que, bueno, hi ha les bases a les nostres xarxes socials, però el que es fa és tu presentes un logo, un disseny d'un logo, i el presentes per mail. I llavors un dia assaig el que farem és decidir quin és aquest logo que farem servir. Els xerrics continuen assajant cada divendres amb normalitat, això sí, amb una mascareta de la qual esperen poder-se desprendre de cara a l'estiu. La Junta de Govern Local ha donat llum verda aquest dijous al projecte de reparació de tres fonts emblemàtiques de la ciutat. Es millorarà el sistema de canalització d'aigua, impermeabilització i instal·lació elèctrica. Serà la font de la plaça Clarà, la de la plaça Malagrida i la del Passeig de Barcelona. La font de la plaça Clarà, la del Malagrida i la del Capdamunt del Passeig de Barcelona tindran un aspecte una mica diferent d'aquí uns dies. La Junta de Govern Local ha aprovat aquest dijous un projecte de millora, reparació i adequació d'aquestes tres fonts ornamentals històriques de la ciutat. Els treballs suposaran una inversió de 28.687 euros. En primer lloc, la de la plaça Clarà, la més antiga d'aquestes tres fonts ornamentals que anirem a rehabilitar, que data del 1925, el que farem és més unes tasques al bas d'aquesta font. La font funciona bé, però el bas sí que hem detectat que té algunes petites pèrdues i, per tant, hem de fer un tractament a tot el bas perquè aquesta aigua no es perdi quan cau dins el bas i la puguem reaprofitar i no generi tampoc problemes a dins de la plaça Clarà. Pel que fa a la font de la plaça Malagrida, aquesta del 1986, el que li convé, i també a la de la plaça, el del Passeig de Barcelona, que és del 1990, aquesta sí que el que hem d'afrontar és una rehabilitació integral. La font de la plaça Malagrida és una al·legoria a la muntanya de Santa Magdalena com a font de riquesa i vida per a la Vall d'Olot. Properament tornarà a brollar-hi aigua. El bisbe de Girona, Francesc Pardo, ha mort aquesta matinada als 75 anys. Portava setmanes ingressat arran d'una llaga a l'estómac que va obligar-lo a internar a la unitat de cures intensives de l'Hospital Josep Trueta de Girona.
A mitjans de març, el bisbat va informar que després d'uns dies en què semblava que hi havia una millora progressiva, Pardo havia tornat a empitjorar i havia entrat en situació crítica. El bisbe de Girona portava més de 13 anys al capdavant de la diòcesi. El papa Benet XVI el va nomenar el juliol del 2008 i va prendre possessió del càrrec a mitjans d'octubre d'aquell mateix any. L'any passat, amb motiu dels seus 75 anys i com marca el decret canònic, Pardo havia presentat la renúncia al papa Francesc. De moment, però, encara no havia estat substituït. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada als esports parlarem de bàsquet, i és que el Club Bàsquet Vall d'en Bas té l'oportunitat aquest cap de setmana de guanyar la Lliga Tercera i de pujar de categoria. I a la contraportada parlarem sobre el Dia Mundial de la Visibilitat Trans. Ahir era el dia i l'associació Alliberem-nos va organitzar una concentració a la plaça 1 d'octubre. I anem de seguida. Fins ara. Primers dies de Mànix Mandiola a la Unió Esportiva Olot i primera roda de premsa prèvia al partit de diumenge pel tècnic basc. Els olotins visiten un hospitalet que també ha fet canvis a la banqueta i necessita puntuar. Mandiola ha tingut bones sensacions amb els primers dies amb els seus jugadors. El duel es podrà seguir en directe diumenge per Olot Televisió. Mànix Mandiola amb prou feines ha tingut temps de conèixer la seva plantilla i els equips rivals. Primers dies molt emocionals, dies en què uns i altres han viscut noves i primeres sensacions. Puntual, por ejemplo, que dije a Aranz, pues sé que él se ha afectado porque el entrenador era amigo personal suyo y tal, y sé que, pero el amigo no lo vas a perder. Yo lo que espero es que conmigo tengas otro, o sea, sumes algo, ¿no? Que todo tipo de cambio que sea para sumar. El futbolista, pues, también pues, a unos les afecta más que a otros, pero normalmente en este mundo del futbolista, yo juego al fútbol, normalmente el futbolista lo primero que quiere es solucionar lo suyo y enseguida se adapta. Compaginaremos bien y yo considero que hay ambiente suficiente como para hacer las cosas bien. De moment és difícil deduir quin serà el Olot de Mandiola al terreny de joc. Ya te digo que ahora mismo visualizo el juego del dos tercios de la plantilla. Hay un tercio que todavía lo conozco, sé cómo se llaman, pero no los puedo juzgar. Sería un prejuicio por mi parte, ¿no? Y estoy pues recabando información del entorno y intentar, me voy a equivocar seguro, seguramente el equipo que salga el domingo no será el que juegue el partido del playoff o el último partido de liga en caso de ascenso, seguramente. Pero bueno, suele pasar, porque en un principio tienes unas sensaciones y luego igual pues todos no funcionan como esperabas. O hay alguien que te sorprende. En principi, per aquest diumenge només seran Baixa, Blázquez per lesió i Gerard Batalla per sanció. Sobre el famós tòpic de nou entrenador Victoria Segura. Históricamente no se me ha dado bien, pero luego me ha ido bien. No, igual el primer partido no, pero luego me ha ido bien. En una situació similar es troba un hospitalet que necessita punts per classificar-se pel playoff de Sens i que aquesta setmana ha incorporat a un altre entrenador amb experiència, Diego Quintero, per la seva banqueta. El partit es jugarà diumenge a partir de 12:45 del migdia i es podrà seguir en directe per Olot Televisió. Com bé saben, la Unió Esportiva Olot, en el marc del projecte de futbol social sostenible, visibilitza i col·labora amb causes i posa l'accent a alguns dies internacionals. Aquest dissabte 2 d'abril és el Dia Internacional de l'Autisme i des de fa algunes temporades la Unió Esportiva Olot i l'associació TEA Garrotxa tenen un conveni de col·laboració. Enguany el club fa entrega de 1.000 euros a aquesta associació garrotxina perquè pugui seguir amb les activitats que permetin fer la vida més fàcil a infants i joves que pateixen aquesta malaltia i als seus familiars. I ens fem ressò amb la voluntat de fer evident aquesta necessitat de contribuir a la millora de la qualitat de vida de les persones i també per promoure la seva inclusió en tots els àmbits de la societat. Gràcies a aquesta aportació doncs, podem fer aquestes activitats de forma gratuïta o a un preu molt, molt assequible. Al final, amb aquestes activitats i amb les aportacions de la Unió Esportiva Olot, el que volem és
que aquestes persones que estan afectades dins del trastorn de l'espectre autista doncs, puguin viure d'una manera millor. Hi ha una sinergia superimportant amb el que és l'autisme i l'esport, perquè amb l'esport podem trobar doncs, que podem treballar la sociabilització d'aquests nens i joves, que és una de les seves mancances principals. Podem trobar que doncs, rebaixen l'estrès. En bàsquet, un equip de la comarca, el sènior masculí del Club Bàsquet Vall d'en Bas, té l'oportunitat aquest cap de setmana de guanyar la Lliga Tercera i de pujar de categoria. Els de Pau Marguí han fet una temporada gairebé perfecta i si guanyen els líders, l'escala a casa seva ho aconseguiran. En el partit d'anada, els de la Vall només van perdre d'un punt contra aquest equip. Aquest pot ser un cap de setmana històric pel tercer masculí del Club Bàsquet Vall d'en Bas. Els garrotxins es juguen dissabte el títol de Lliga i l'ascens directe a segona catalana. Els de Pau Marguí han fet una temporada gairebé excel·lent, en la que han guanyat 16 dels 17 partits disputats. Un partit que és literalment una final i afrontat amb les màximes ganes i il·lusió possible. No? És un partit que tenim molta de part del plantell que no ha jugat mai quelcom semblant i això està entre nervis i amb moltes ganes per tirar-ho endavant. De fet, en tot el curs els de la Vall només han perdut contra el rival d'aquest cap de setmana, l'Escala, que és el líder de la Lliga amb els mateixos punts que els garrotxins. Serà un partit que l'anada es va disputar només d'un punt, vam tenir l'opció de guanyar-los, no? L'últim tir va ser nostre, llavors la idea és aquesta, tornar a ser un partit molt dur, competit als 40 minuts i a veure si aquest cop la moneda gira del costat contrari. Les matemàtiques en aquest cas són clares. Qui guanyi puja directe. Qui quedi segon tindrà encara una altra oportunitat a través d'una fase d'ascens. En cas de disputar-la, només pujarien si diversos equips gironins de segona catalana baixen de categoria, cosa força probable ara mateix. Aquest any hi ha dos grups de Girona, els dos primers pugen directes i els dos segons faran aquesta eliminatòria, doble partit, una a casa i l'altra fora, per mirar que era millor segon. I el millor segon optaria, si hi hagués alguna renúncia o algun descens extra d'equips gironins, a pujar a segon. El Vall d'en Bas recupera lesionats i comptarà amb tots els seus jugadors. El duel entre l'Escala i el Vall d'en Bas es jugarà aquest dissabte a partir de les 7 de la tarda a la pista dels empordanesos i s'espera que siguin molts els aficionats del Vall d'en Bas que se'n vagin a veure aquest partit, donat que el club ha muntat busos. I com cada divendres anem cap a Fluvià Òptics amb l'Eduard Llinàs. Miquel, que ens han enganxat amb en Miquel de Fluvià Òptics. Hola, Miquel. Hola, molt bones. Estàvem veient com aquest nou aparell funciona. La setmana passada ens ho avançava, que el tindrien aquí, i ja el tenim aquí, oi que sí? Ja el tenim aquí, és el Mimètica, que és una màquina que el que fa doncs, mirar la petjada visual que té la persona per poder fer doncs, uns progressius personalitzats, la millor personalització i més extensa que es pot fer avui dia amb unes lents progressives. Això és una màquina que és la primera instal·lada a comarques gironines, la segona instal·lada a Catalunya, la primera va ser a Molins de Rei, i la tercera que s'ha instal·lat a l'estat espanyol, perquè la primera va ser a Pamplona. És a dir, tenim a Olot, tenim medalla de bronze, no? I bàsicament això, repeteixo, doncs podem aconseguir la màxima personalització a la fabricació de lents progressives. De tota manera, jo crec que una altra setmana, la setmana que ve, per exemple, Miquel, ens expliques una mica més com funciona, que sí? Correcte, hi ha molt a explicar. Doncs la setmana que ve tornem amb aquest aparell que realment doncs, impacta a l'hora de veure'l. Aquest dijous era el Dia Mundial de la Visibilitat Trans i aquí a la Garrotxa també es va fer notar. L'associació Alliberem-nos va llegir un manifest, un clam, per normalitzar i visibilitzar aquest col·lectiu. Bé, avui és el Dia Internacional de la Visibilitat Trans. Això se celebra, és mundial, és una celebració mundial i se celebra, com diu el nom, per visibilitzar el col·lectiu trans. Que és un col·lectiu que dins del nostre col·lectiu LGTB, jo crec que és el que està més, en aquests moments, el que està més discriminat. Sí, sí, i a més falten moltes lleis, les lleis que hi ha no són suficients i bueno, una mica es demana pues, que el govern estigui amb nosaltres, no? I una mica això, visibilitzar. Aquest dijous, amb motiu del Dia Mundial de la Visibilitat Trans, l'associació Alliberem-nos va organitzar un acte a la plaça d'octubre de la capital garrotxina. Les persones trans de la comarca també hi ha diferents visions, ja que hi ha qui ho viu d'una manera molt més plaent, per dir-ho així, i no tenen problemes, i n'hi ha que sí. Llavors, també suposo que també depèn de la personalitat de cadascú, perquè una persona trans no deixa de tenir una personalitat com qualsevol altra. I llavors, el que sí que és cert és que
hi ha moltes coses que encara falten aquí. Per exemple, hi ha una qüestió dels lavabos, els llocs públics, els llocs de l'administració, això és una cosa que s'ha d'arreglar. Sent una comarca poc poblada, s'està normalitzant, eh? Sí que és cert, però falta molt de camí, això està claríssim. Per donar a conèixer el Dia Mundial de la Visibilitat Trans des de l'entitat garrotxina, han organitzat també un altre acte. Serà aquest dissabte en la presentació del llibre Bruna, una mirada trans, a càrrec de Jaume Sega, al Cafè Art Fontanella. El fet de, pues, que hi hagin llibres com Bruna, que agafin el jovent, per, el jovent i no jovent, a tota la societat, i que et facin posar una mica, que et facin empatitzar amb el que li passa a una persona quan no se sent bé amb el propi cos, doncs fa una mica que es visibilitzi i que es normalitzi, perquè la qüestió és normalitzar. D'altra banda, l'associació també ha volgut tenir un agraïment amb l'Hospital d'Olot. El servei d'atenció al col·lectiu trans a l'hospital es farà, però s'entrarà a Girona. I ara el temps. Comencem l'abril i reculem del tot a l'hivern. El fred serà destacable les properes matinades i les tardes escalfaran poc. Demà més sol i diumenge noves nuvolades que a la transversal acabaran deixant nevades als 600 metres. Poca cosa, no esperem que afectin gaires poblacions. De seguida en Lluís Mipérez els ampliarà aquesta previsió a l'espai del temps. Abans, però, fem un repàs del més destacat d'avui. Castellfollit de la Roca participa en un pla pilot de la Diputació de Girona per disposar d'un pla local d'habitatge amb l'objectiu de pal·liar la pèrdua d'habitants i la quantitat de pisos buits que encara hi ha al municipi. Torna el sismògraf i enguany ho fa amb un format renovat. El festival presenta en la seva 14a edició una trentena de propostes. S'inaugurarà aquest dissabte amb tres espectacles que abordaran el repte social, ambiental i relacional. La Junta de Govern local ha donat llum verda a la reparació de tres fonts emblemàtiques d'Olot. Es millorarà el sistema de canalització d'aigua, impermeabilització i instal·lació elèctrica. Són la font de la plaça Clarà, la de la plaça Malagrida i la del Passeig a Barcelona. La Unió Esportiva Olot visita aquest diumenge a l'Hospitalet en partit de Lliga. Mànix Mantiola debuta a la banqueta del Club Olotí amb l'objectiu de tornar els bons resultats i mantenir vives les esperances de pujar de categoria. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest divendres. Recordin que poden consultar tota l'actualitat garrotxina a través del portal web garrotxadigital.cat i les nostres xarxes socials. I recordin també les cites esportives d'aquest cap de setmana. Olot Televisió oferirà en directe el Campionat de Catalunya de grups de show dissabte a les 6 de la tarda i diumenge a les 4. I diumenge també, a partir de 12:45 del migdia, futbol. L'Hospitalet, Unió Esportiva Olot. Nosaltres tornem dilluns. Bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon divendres! Tenim per endavant un cap de setmana gairebé d'hivern, sobretot durant les nits. Hi haurà gelades i fins i tot contundents. I també més aviat domini del sol, després de molts dies durant el mes de març en els que la pluja ha estat la protagonista. Per fi, aquest darrer mes s'ha decidit a ploure, que ens calia molt a la nostra comarca. I també ha nevat ja les últimes hores, en el cas del Puigcalm. Ahir una bona emblanquinada, una fotografia que ens ho demostra, aquesta d'en Ramon Calvet. De moment, aquesta tarda, encara tindrem algunes nuvolades que creixeran, sobretot justament al Puigcalm, a tota la banda sud de la comarca, també cap a la vall d'Hostoles, la vall de Mieres, la vall de Llémena, i en aquella banda fins i tot amb algun ruixadet.
poca cosa, i sempre ruixats locals. Seran de neu per damunt dels 800 metres, a la banda bàsicament de la transversal. Quan més cap a l'Alta Garrotxa, el que farà és més vent. Atenció a la vora de la Serra del Munt. Allà la tramuntana bufarà amb força, i avui la temperatura força baixa, malgrat el sol a estones. Pel que fa demà, un sol que serà més dominant, amb alguns núvols passatgers, aniran creuant ràpidament el cel del nord cap a sud. Demà no esperem que hi plogui, i els núvols més gruixuts els tindrem durant el matí. I atenció amb la temperatura, que serà força fresqueta. Pel que fa a la màxima, arribarem fins als 11 graus, per exemple, a Besalú, 10 graus a Olot, també a Santa Pau, 9 graus a la Vall de Bianya, i això fent un bon sol durant molts moments del dia. I pel que fa al matí, despertarem de moment amb poques gelades, i és que bufarà una miqueta de vent del nord o una mica de vent de ponent, que farà que hi hagi sensació de fred, però no pas gelades, almenys aquesta propera matinada. Demà al matí, 1 grau de mínima hi haurà a Olot, també a la Vall d'en Bas, 2 graus, per exemple, a Montagut. Diumenge serà una jornada, atenció, en la que es formaran noves nuvolades. Sobretot seran més presents durant la tarda i cap al sud de la comarca. I acabaran caient alguns flocs de neu per damunt dels 600-700 metres durant la tarda. La nevadeta més important, sempre escassa, al voltant del Puigacalm, també a la banda més alta de la Vall d'en Bas. Però en qualsevol cas, diumenge a la tarda es carregarà una mica més el cel i la temperatura de diumenge fins i tot tindrà ganes de baixar més. Diumenge al matí ja despertarem sota zero i la nit de diumenge a dilluns serà gèlida, com si fos d'hivern, a tota la comarca. A la resta de la demarcació també demà s'acaben les pluges. Atenció amb la tramuntanada que hi haurà cap a l'Alt Empordà, també als cims del Pirineu, i alguna nevada justament tindrem a la zona més alta de la Cerdanya o també de l'Alt Ripollès. De cara a diumenge és quan tornaran alguns ruixats de neu, sobretot al voltant de les Gavarres i del Montseny. I aquest temps, que per altra banda ha portat aquests núvols abundants en alguns moments, per exemple, ahir, des de Sant Joan les Fonts, en Pere Costa ens copsava aquest cel més aviat carregat, amb alguns ruixats, com no, que hi van acabar descarregant, i un temps molt primaveral, amb núvols, clarianes, aquesta verdor exuberant, que ja és ben palesa a Tortellà, imatge d'en Carles Pujolà. Remarquem, a abrigar-se aquest cap de setmana i diumenge a la tarda alguna nevada anecdòtica a cotes més aviat baixes de la nostra comarca. Que vagi bé, molt bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem